és Nadal un altre cop, però aquest cop sembla diferent. La majoria de les poblacions de la comarca celebren aquestes festes, les tradicionals quines nadalenques. A Fortià han estat organitzades per l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes del Centre Escolar Teresa de Pallejà de Fortià i Riumors. S'han celebrat per Nadal i Sant Esteve amb premis a la línia i al ple, i en algunes ocasions els 3 primers números cantats. Sant Jaume, 25. Els guanyadors s'han emportat lots molt complets, amb tota mena de queviures, embotits, vins, caves i torrons. Cada lot anava acompanyat pel corresponent pernil i un petit electrodomèstic. Una quina especial i el sorteig d'un viatge complementen aquesta activitat que plega públic de totes les edats amb ganes de passar una bona estona després dels copiosos àpats d'aquestes festes. I estarem bevent, menjant torrons, fent-nos regals i cantant tots junts. Bon Nadal a tothom. Bon Nadal a tothom. Bon Nadal, que avui és un dia per ser feliç, desitjar-vos a tots molt bon Nadal, molt bon Nadal.